Amunt i avall. Marina Perelló. Bon dia a totes i tots. Arrenquem esta segona hora del programa d'Amunt i Avall d'este dissabte i ho fem quasi de la mateixa forma que hem acabat la primera, de redescobrir els nostres paratges i fer-ho de la mà de l'Associació d'Icultura, que té per a este estiu una planificació carregadíssima d'experiències. I per a conèixer-les totes, parlem amb José Ángel Planillo, que és membre de l'associació i guia turístic. José Ángel, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia, Marina. Què tal, com estàs? Conta'ns una miqueta les rutes més especials que heu preparat per a estos mesos d'estiu. Llavors, per a aquests mesos d'estiu tenim unes quantes propostes per a la gent. La més sorprenent, per exemple, va ser la que tenim preparada per al 17 d'agost a la Cartoixa de Valdecrist. Normalment sempre fem visites guiades amb l'objectiu de conèixer el que és la història, els monuments i demés, però nosaltres el que oferim és una visita diferent, una visita sensitiva per a olorar la Cartoixa de Valdecrist. Ostres, que curiós! I com funciona això? Què vol dir olorar la cartoixa? Llavors, en lloc de veure el que n'hi ha, que ja saps que en la Cartoixa, desgraciadament, només tenim ruïnes, llavors hem estudiat els antics documents del que havia allí dins i fem un recorregut per les estàncies i sentiríem l'olor que farien cadascuna d'elles. Per exemple, si passaren per l'arxiu, a què oleria l'arxiu? Quines són les plantes que n'hi haurien a lo que és el claustre major? A què se sentiria l'oloreta a l'hora de dinar o de sopar? O sigui que hem estat estudiant un poquet els documents per a recopilar els tasts que n'hi haurien i oferir-los a la gent. Ostres, que curiós. Això serà el 17 d'agost. En teniu previst alguna per a este mes de juliol? Per a juliol, de moment, no. En el que és Valdecrist, no. Però, per exemple, per a juliol seguim oferint les visites que fem habitualment al camarín de la Virgen del Niño Perdido de Caudiel, una de les joies del barroc valencià amagaetes a este poblet de l'interior de Castelló. Que preciosa està. I per a fer aquestes visites tan xules com aquestes dos que ens has explicat, com podem fer-ho? Ens posem en contacte amb l'associació a través de les xarxes socials? Per exemple, podeu escriure al correu acdicultura@gmail.com o, per exemple, també podeu fer una telefonada o mandar un correu a l'Ajuntament de Caudiel, en aquest cas, o bueno, al telèfon que tenim habilitat per a aquestes coses. Estem com a visita a Caudiel, que és la xarxa social de l'Ajuntament de Caudiel de Turisme, i també tenim la de l'Associació d'Icultura, que és la que tenim de normal per a tot el que vulga saber alguna coseta. No té més que escriure'ns allí, o un WhatsApp o un correu, i podem atendre'l de seguida. Mira, l'altre telèfon que te deia és el 627 753 815. O visita caudiel@gmail.com. Qualsevol d'estos dos mitjans per a contactar amb vosaltres podeu escriure'ns i demanar la cita. Doncs prenem bona nota d'aquest número de telèfon, perquè a més nosaltres hem dit només dues de les rutes que feu, però en feu moltíssimes més. Jo he tingut la sort de fer amb José Ángel una d'aquestes rutes i són precioses. A més, moltes, José Ángel, tenen lloc en pobles xicotets o pobles que normalment no coneixem de l'interior de Castelló. Quin creus que és l'encant d'esta zona que per a molts, malauradament, encara ens és desconeguda? La tranquil·litat que tenen i que per això mateix, perquè són tranquils i la gent no els coneix, tenen aquest punt que la gent li agrada. Per exemple, l'Ajuntament de Toràs també col·labora amb l'Ajuntament i han restaurat l'antiga estació de ferrocarril i tenim ara també, fem visites a lo que és el Museu del Ferrocarril de Toràs, una estació que va ser malauradament cremada durant l'incendi de l'any 2022 i que ha renaixit com l'ave fènix i ara estem fent activitats culturals que podem també enllaçar-lo amb la que estava parlant abans, la companyera de la biblioteca. Fem allí presentacions de llibres, exposicions i, clar, està al mateix costat de la Via Verda, de Ojos Negros, i la gent, quan el descobrís, s'alegra de veure coses que no conec. Clar, perquè nosaltres hem posat el focus en les rutes, però des de l'associació feu moltíssimes activitats culturals, veritat, José Ángel?
Sí, no solament fem rutes, sinó que també, per exemple, assistim a fires d'artesania i dels pobles que fan per ací, per donar-les un poquet de suport. Oferim artesania, oferim alguna activitat també cultural, fem presentacions de llibres, fem també events xicotets, perquè tampoc som una associació massa gran, però fem un poquet tot el que se'ns ocorrís de tema cultural. Ahí estem sempre que podem i ens demanen ajuda, estem ahí, l'associació. Clar que sí. Hi ha algun esdeveniment d'estos que tingueu pròximament i que vulgues contar-nos? A veure, el que més, ja t'he dit, el que tenim així ara que estem treballant i estem fent tot el suport, perquè ja t'he dit, som poqueta gent, Clar. és el que tenim preparat per al 17 d'agost, aquesta visita sensitiva, però també estem preparant alguna més per algun altre poble, perquè és una manera distinta de conèixer els pobles. Sempre veiem els monuments, però també volem recuperar la història amb els sentits, perquè, clar, avui estem acostumats a que els carrers estan nets, els oficis que tenim avui en dia, però, per exemple, s'han perdut antics oficis que deixaven un sentit a l'olfacte, a voltes bo, a voltes no tant, però que estaven cada dia entre nosaltres. I nosaltres el que estem ara fent és estudiar aquests documents i arxius per a tractar de rescatar-los i posar-los com un nou referent o una nova proposta cultural per a donar a conèixer els pobles. Clar, perquè al remat, encara que no sempre som conscients, darrere de cadascuna d'aquestes rutes que organiseu hi ha moltíssima feina, especialment de documentació, veritat, José Ángel? Sí, això és el que intentem sempre tindre per bandera, no fer activitats per fer-les. Tenim sempre un suport documental i històric darrere que fa que les nostres activitats siguin distintes a los que són habituals. Crec que és un poquet el nostre setxell, per dir-ho d'alguna manera. Clar, jo dono fe que aquest és el vostre setxeu, que feu les coses molt ben fetes. En aquest sentit, són mesos de calor, és complicat fer rutes perquè bueno, la calor apreta. En aquest sentit, no sé si les que proposeu, com per exemple esta del 17 d'agost, són rutes que exigeixen un gran esforç físic o qualsevol persona es pot apropar, que no és una gran caminata? No, és un recinte tancat, o sigui, és el mateix recinte de la Cartoixa. La fem pel matí a una horeta que a les 10:30, que encara no apreta, i al final de la visita, que és quan ja el sol està damunt i ja fa massa calor, ja tenim preparada una tasta d'oli del terreno i de vins, de com el feien els cartoixos, de manera que la gent, quan ensisca de la visita, ja presta l'aperitiu i se'n va amb un gran sabor de boca. Clar, i amb la panxeta plena, que també és important. Sí. I per a fer aquest tipus de rutes, José Ángel, compteu amb la col·laboració dels ajuntaments de les localitats? Sí, de normal sí. Nosaltres oferim propostes als ajuntaments, ells ens ofereixen els locals o disponibilitat per a mobiliària i demés, i nosaltres fem la tasca, es cobra una xicoteta quantitat per a cobrir gastos, perquè bàsicament preparar totes aquestes coses porten uns gastos i n'hi ha que cobrir-los, i la veritat és el veure com la gent és satisfeta i ens demana més activitats és la major recompensa. Clar, jo sobre això t'anava a preguntar com heu rep la gent que viu amb vosaltres totes aquestes localitats i tot això que mostreu, que vos diuen, heu reben amb il·lusió, imagine. Sí, de fet ja t'he dit que esta, per exemple, la que fem ara de visita olfativa, fem una segona edició perquè la primera va ser tot un èxit. Com era la primera vegada, van tindre una coseta que no va ser com nosaltres pensàvem, però per això estem, per a aprendre, canviar-ho i fer més coses. I les demés, la gent, fem coses perquè la gent ens les demana. Clar, perquè a més després quan rebeu visitants per a fer aquest tipus de rutes, imagine que no són només visitants del municipi, sinó que també arriben turistes o gent d'altres localitats, no? Sí, clar, sobretot és de la gent de la comarca de l'Alt Palància, que és per on principalment treballem, però també venen gent del Camp de Morvedre, per la gent de la Plana, inclús gent que està així de pas, s'entera de l'activitat i s'apunta. Per exemple, l'última van vindre gent de Ciutat Real, que estaven per així, se van enterar, van vindre i el van gaudir. Aneu a fer més? Sí, però més avant. Que guai, que guai.
Sí, això és una tasca que te recompensa com a persona i com a grup, fa que siguis treballant amb gust. Clar, que seguisques treballant i fer-ho amb tot molt de gust. Jo vull posar-hi a la vista en setembre, perquè molta gent ja a l'estiu ple i no podrà anar a les visites, però a setembre recupereu la visita Tras las huellas del Santo Grial. Per a qui vulgui esperar-se a que passi la calor, què ens pots contar d'esta ruta? A veure, estem fent també, a banda de lo que són les visites aquestes que te dic de sentir els olors, els olors, molt bé, estem recuperant també el camí del Sant Grial. Estem col·laborant amb l'Associació Cultural Camino del Santo Grial i caminant per lo que és l'antigua ruta, que l'hem traçat també, hem col·laborat amb l'associació per a traçar la ruta, i l'estem caminant, per exemple, amb la falla Convento Jerusalén. I passem pels pobles, fem una xicoteta introducció a cada un dels pobles, anem a fer una xicoteta volta també per lo principal, perquè, clar, anem caminant, anem de peregrinació cap a la Catedral de València, que és on està el Sant Calcer, i és una tasca també que és grata, perquè veus que la gent, poquet a poquet, va coneixent este camí, que és també nostre, perquè és passar pel nostre territori, no és tan conegut com el Camino de Santiago, però que poquet a poquet s'està donant a conèixer i cada volta ve més gent a fer el camí del Sant Calcer. És un camí molt llarg, ja per curiositat, A veure, si fem tot el camí, sí, perquè el que és el territori espanyol va des de Sant Juan de la Peña, en Osca, fins a València. Però així a la Comunitat Valenciana el tram començaria a Barraques o a Sant Agustí o al Ventosa, que són els pobles més propers d'Aragó que tenim per a començar l'etapa, i ja després és baixar la vall del Palància i per l'Horta de València a la capital. Doncs una gran experiència. Sí, i no va, i és una coseta que és nostra, no és, a més, enguany és l'any jubilar, que tenim el que arriba enguany a la Catedral de València, també guanya el jubileu, i se nota que va més gent per aquests camins. Pues això serà ja de cara a setembre, que ho podrem fer en l'Associació d'Icultura. Moltíssimes gràcies, José Ángel Planillo, per haver-nos atès i haver-nos contat una miqueta més de tota aquesta tasca que feu increïble. Nosaltres estarem pendents de totes les novetats que aneu portant, que a més a través de les xarxes socials ho teniu molt, molt actualitzat, i res, que passeu molt bon estiu. Igualment, serà un plaer trobar-nos per ahí, pel camí. Moltíssimes gràcies, un beset. A tu, Marina. Adeu. Amunt i avall. A.Ràdio. Edició cap de setmana.